Per cert, avui és el dia que parleu d'allò de les audiències de la ràdio. Doncs miri, fins ara no havíem parlat... Allò que als oients els importa més aviat poc. Com t'ho diria perquè ho entenguessis? Als oients, això de les audiències, els importa una merda. Sí, però és que no hem tret el tema, escolti, l'ha tret vostè, no sé. En qualsevol cas, aprofitem... Agraïu perquè, escolta, sí, perquè això és de bien agradecido. Agradecido és de bien agradecido. Perquè potser d'aquí a 2 anys ens veiem enfonsats en la misèria i hem de fer qualsevol altra cosa. Això, agrair la fidelitat una vegada més a tots els que ens escolteu. Que sou, segons l'Estudi General de Mitjans, 228.000 al migdia, 13.000 a la repetició de matinada i molta gent que us descarregueu els podcasts, més de 820.000 descàrregues al mes. Uau! Sí. Hòstia, us estareu forrant, no? Sí, hombre, i tant. Ja han anunciat que pugen el sou a tots els mileuristes de RAC1? Que hi ha gent que cobra 1.000 euros al mes a RAC1? Sí. Això és una pasta, tio! En fi, que moltes gràcies a tots per escoltar-nos. Va, no et posis vermell. 1.000 euros. Respira. Avui... És que hi ha gent que cobra 1.000 euros i a més vol drets. Sí, esclar. No gaire, gent. Hi ha gent que amb els 1.000 euros ja fa. Hipils.